Els efectes del temporal de pluja i vent són avui encara evidents a la zona de l'Avinguda Diputació, que queda a tocar del terme municipal de Salou. Els desperfectes són notoris. Trencadissa de vidres, mobiliari urbà destrossat i restes d'arbre encara als carrers. Els edificis de la zona del Carme, a la part més de llevant de Cambrils, són els que s'han emportat la pitjor part d'aquest fet meteorològic completament atípic en aquesta zona. Ella és una de les veïnes que han resultat ferides com a conseqüència del temporal de pluja i vent que colpejava la matinada de diumenge a Cambrils. El vent va destrossar la porta de vidre del menjador, entrant una tela asfàltica de l'edifici del costat que li va provocar diverses ferides. L'edifici on resideix el Carme ha estat el més perjudicat amb el petit tornado. De fet, aquest matí el veïnat encara estava netejant, recollint restes de vidre i intentant evitar altres desperfectes. Els veïns asseguren que es van veure sorpresos per la tempesta i que van tenir poc temps per reaccionar, tot i que van veure amb impotència com no podien fer res per salvar les seves propietats. Entonces bajamos y ya vimos pues cómo estaba todo esto. Deprimente, la verdad que era deprimente. Coche, la gente pues de los nervios, un poco histérica, digamos, nerviosa. Y bueno, un poco de pánico, sí. Por suerte no había nadie. Sí podía haber sido un problema muy gordo, porque yo primero que cogí a mi familia, nos subimos, nos metimos dentro, en la parte de atrás, porque yo pensaba que estallaba todo. Porque no se sentía nada más que como si estuvieran con una metralleta pegando pom, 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 y cristales rotos, todo, todo. Es que todo, es que ya lo estáis viendo ustedes, vamos. L'Avinguda Diputació en la zona tocada de Salou encara es treballa avui per retornar a la normalitat. Els desperfectes són evidents. Arbres caiguts, trencadissa de vidres en negocis i vivendes, cotxes destrossats a causa dels forts vents que fins i tot els van moure de lloc. En la zona no hi ha ningú que recordi un temporal d'aquestes característiques. El restaurant Casa Soler és un dels que s'han vist afectats pel vent. El temporal els afectava quan el local havia quedat buit, i tot i que els propietaris van tornar per mirar de minimitzar els efectes, van veure impotents com la terrassa quedava deserta i les cadires i la resta del mobiliari pujava fins a un tercer pis. El restaurant el que més fort ha sigut aquesta banda d'aquí, que no sé, la forta ventada, no sé si va obrir alguna finestra o va obrir algo i bueno, se va aixecar tot el sostre. I després el que és la, diguéssim, l'entrada, tot el que és la part del túnel d'entrada, que mira, com veieu ara, estan treballant i ho estan traient tot perquè lo va trencar tot. Els desperfectes també eren notoris avui en aquest altre local. Y me dijo que la terraza había desaparecido. Digo, ¿cómo que ha desaparecido? Dice, sí, que no hay nada, que no hay nada. Y digo, bueno, dice, bueno, ya mañana cuando me bajes ya verás lo que hay. Y cuando llegué, pues estaba todo esto ahí amontonado, todo eso que veis ahí atrás. La terraza estaba toda patas arriba, las mesas en el suelo, cristales, esto no es nada. Ya estuvimos todo el día recogiendo mesas, sillas, ha roto cristales, está todo reventado, la terraza ha cedido, se mueve, los pilares de los trajes se mueven. En els carrers contigus a aquest, ja en el terme municipal de Salou, l'Ajuntament ha demanat que es declari zona catastròfica. A Cambrils, donat que les conseqüències han afectat un radi més petit, s'estan plantejant ara si demanaran aquesta mateixa consideració. Tècnics municipals ja han anat a revisar la zona i des d'ahir mateix les brigades i els efectius de SECOMSA estan netejant en aquest espai. Tot plegat per intentar recuperar el més ràpidament possible la normalitat en aquest barri que s'ha vist sorprès i perjudicat pel tornado, un episodi meteorològic del tot inusual en aquesta zona. Ara són molts els que tenen les perspectives posades en les valoracions de danys que des d'avui mateix hauran de realitzar les companyies asseguradores, tant als habitatges com als negocis que s'han vist perjudicats. La policia local de Cambrils va haver de realitzar més d'una trentena d'actuacions com a conseqüència d'aquest temporal. El fort temporal marítim i les intenses pluges van deixar un paisatge desolador a les platges de la ciutat, especialment a la zona de Llevant. Les carreteres, camins i la línia fèrria que uneix Salou i Cambrils també es van veure afectats durant bona part del diumenge. El fort temporal de pluja i vent que va colpejar ahir diumenge a la costa de Cambrils va deixar una marca evident a les platges i al passeig marítim de la ciutat.
Les rieres de la ciutat van presentar durant tot el dia un aspecte molt crescut, arribant a desbordar-se la riera de Riudoms a l'alçada de l'avinguda Oleàstrim. Vilafortuny va ser la zona que va patir amb més violència les seves conseqüències. La platja de l'Esquirol i el passeig de Llevant van ser literalment engolits per la força del mar. El punt que va sortir pitjor parat va ser l'avinguda Diputació, just en el límit entre Cambrils i Salou, així com el passeig de Llevant, que uneix les dues localitats. Aquí, al pas d'un petit tornado, va arrencar tot el que trobava al seu pas. Arbres i senyals de trànsit caiguts, molts damunt de cotxes aparcats, i trossos de façanes d'edificis despresos i caiguts al mig del voral. També el nucli urbà de Cambrils va patir les conseqüències del fort vent, que va tombar un dels arbres de la plaça de l'Ajuntament. Els bombers de la Generalitat van haver d'atendre més de 70 emergències al llarg de tota la demarcació de Tarragona. A Cambrils, la policia local va haver de tallar el trànsit multitud de carrers de la ciutat, sobretot en l'espai horari entre les 3 i les 5 de la matinada. L'avinguda de Diputació, el vial de Cabet o els diversos ponts que travessen les dues rieres del terme municipal van ser algunes de les vies afectades. Ha estat una nit complicada, perquè a més s'han donat dos fets que aquí a Cambrils ens afecten força, no? Com és un temporal de mar de llevant, en el qual permet que, o no permet que les vies d'evacuació d'aigua desemboquin bé a la mar, i després doncs, la tempesta amb aigua, calamar-se i vent que ens ha afectat, sobretot en aquesta franja horària que ha anat des de quarts de 3 de la matinada fins a quarts de 5. En el qual doncs, hem tingut infinitat de carrers tallats per excés d'aigua, tot el que és l'avinguda Diputació, trams del vial del Cabet, els ponts de Vilafortuny, els d'aquí Sant Joan Bautista a la Salle. La circulació ferroviària també es va veure afectada gran part del dia. Gran quantitat d'arbres caiguts sobre la via van obligar a suspendre el servei a l'alçada de l'estació de Salou. Els treballs de reparació dels efectes de la tempesta es preveuen llargs als punts més afectats pel temporal. Doncs la pitjor part del temporal se l'ha emportat Salou, on l'Ajuntament ha demanat la declaració de zona catastròfica. De fet, a més de Salou, el temporal també va afectar la ciutat de Reus i en general en tot el camp de Tarragona es van haver d'efectuar més de 500 sortides a causa del temporal. Es tracta d'un esclafit, un fenomen meteorològic de curta durada que implica una baixada brusca de la pressió i un augment brusc del vent i la pluja. Com dèiem, els efectes de l'esclafit s'han fet notar fins i tot a la comarca de Reus, on els baixos inundats, els arbres caiguts, han estat algunes de les principals conseqüències d'aquest petit tornado.